Policia Nacional, al solar on està el mur intervingut. Dos agents ixen del cotxe i arrenquen del col·laix les imatges pegades de tres policies colpejant unes dones nues. No tingues por, el treball del grafiter Vince Feel Free lluïa així dissabte, un homenatge a les dones dels miners d'Astúries, Lleó i Terol. Ui, es veu així. No és un mur d'atac, és un mur de resistència pels nostres drets, per la gent que està lluitant pel seu treball, per la gent que no vol que li xapen. És a dir, és simplement un enfrontament per a resistir. Este matí el grafiter i el director del festival Incubarte, en què participa l'obra, recollien el que ha quedat de les imatges arrencades. Quan s'enteren que ha sigut gent de la policia a títol personal, pues nos parece que es una vergüenza tremenda, no es un ataque directo a la libertad de expresión. De momento, la Policía Nacional no vol manifestarse sobre estos fets. Acá va a ser el de...